Hola, què tal? Anem a fer un vídeo avui sobre com poder connectar, val? un repositori local en Git, connectar-lo amb un repositori en el nostre GitHub, d'acord? Començarem, així tenim en la pantalla, generant una clau pública SSH, val? que l'anomenarem RSA, val? I posarem el correu electrònic, val? Associat al compte de GitHub nostre, d'acord? En el meu cas vaig a utilitzar un compte que tinc creat que es diu ESB aplicacions, d'acord? I bé, generarà això, ara ho veurem, una clau pública, una clau privada, diu que ja existeix, la vull sobreescriure, una frase, repetisc la frase, i ja està creat. Això és com una espècie de pas previ que anem a fer. Què anem a fer ara? Anem a crear una carpeta, li direm Git, val? Ens situarem en aquesta carpeta Git, i ahí estarà el nostre repositori local. La primera cosa que farem és la comanda git ini, val? Init, i ha anat tot bé, val? Borrem la pantalla i ara el que farem és anirem a la pàgina del GitHub, així tenim l'usuari i es via aplicacions, i crearem un repositori també així en el GitHub. La idea és que estiguin sincronitzats i que continguen el mateix, val? L'hem creat, es diu Git, i així el que ens va interessar és precisament això, val? El crear un nou repositori des de línia de comandes. Podíem començar fent això, creant un fitxer, val? Que anem a dir readme md, val? Markdown, en llenguatge Markdown, on posarem simplement git en gran. El git ini l'hem fet. I així aprofitarem, val? Ja que ens dona esta xuleta, no? El GitHub, de les comandes que tenim que utilitzar, el que farem és fer aquestes 4 comandes seguides d'una en la terminal, val? Que són les següents. Git add readme agrega este fitxer que acabem de crear al repositori, val? Després el git commit amb el missatge primer commit, val? Diguem que és el primer commit que guarda el context que tenim. Ens situem en la branca main. És característic, encara que no en este vídeo ho veurem, poder tindre diverses branques en un desenvolupament d'un projecte Git i poder passar d'una branca a una altra. En aquest cas establim la branca main. I per últim establim la connexió, val? Git remote add origin, que és per defecte el nom que té el repositori local, amb esta URL que l'he copiada i l'he pegada, clar, del GitHub i l'ha generada ell automàticament, però en fi, no té res de particular. http github.com /nom d'usuari el repositori que li he posat git.git i ja està, val? Anem ara, el que farem és copiar-ho, on anem a la terminal, val? I tot d'una anem a fer-ho i veurem com ho fa perfectament. I bé, ja ha agregat, ha insertat un fitxer, val? I bé, amb el comentari el meu primer commit, en fi, ja ho tenim. Ara anem a fer, en principi anem a fer el push, però és que el push encara no anirà, val? Anem a fer una cosa prèvia. Si en el GitHub, val? El que farem és insertarem la clau pública SSH. La clau SSH la tinc en un directori que es diu
.ssh, punt perquè és ocult, val? Així està. I així tenim com tenim id rsa.pub, que és el que hem creat. Val? Simplement faré cat i el nom del fitxer per a visualitzar, i tot això és la clau pública, val? Que està així, ara la copie i la mateixa, val? Estarà en el repositori remot del GitHub, val? Perquè vaig agregar-la. Vaig a la secció deploy case, val? Add deploy key i posa un nom, clau, i així pegue tota la clau pública, val? Dic que li doni permís d'escriptura i d'accés i agregue la clau, val? I així està, la clau agregada al meu repositori, que és la mateixa que tinc jo en local, la mateixa clau pública. I ara sí, només ens quedarà fer el git push, així el tenim, el copia i el pega, val? Clar, tinc que canviar al directori de treball, que és git, i així anem a fer el git push, i així podem veure com, a veure si tot va bé, efectivament, val? En total 3 objectes, 100% a la branca main, d'acord? Ha agregat el repositori i ara simplement refresque així code, val? I així tenim el readme my first commit i posa git en gran i ja està, val? Fins així.